Hola a tothom, anem a veure com podem inserir transicions a les nostres presentacions realitzades amb el programa de presentacions de Google. D'acord? Aquí tinc una presentació de Google, no? Que té 5 diapositives, d'acord? Aquestes 5 diapositives. Molt bé. Primer de tot, que no sé si ho hem comentat, però si hi ha alguna diapositiva que m'interessa moure-la, jo directament puc agafar una diapositiva i la puc col·locar allà on vulgui, si m'interessa que aquesta estigui aquí, aquesta la puc canviar, etc. Bé, això és una cosa que no sé si havíem dit, però en qualsevol cas, aquí la teniu. Transicions. Què són les transicions? Doncs és aquell tipus d'animació que es produeix en passar d'una diapositiva a l'altra. Ara mateix no en tenim cap, ho veig perquè quan tenim una animació aquí m'apareixen uns símbols, que són com unes monedetes, aquest símbol apareix aquí, ara no n'hi ha cap. D'acord? Anem a veure com està això. Per tant, jo em poso la primera. I ara resulta que per anar canviant, doncs senzillament faig un clic i va passant de diapositiva en diapositiva fins que arriba a la diapositiva final, que és aquesta. D'acord. Molt bé, anem a suposar que jo vull posar una transició en aquesta diapositiva. D'acord? Doncs si això no ho tingués així activat, que ho tingués així, senzillament el que hauria de fer és anar aquí a l'apartat de transicions i diria canviar transició. En aquest cas hi ha cap, doncs posaríem una. Anem a posar, per exemple, el cub. Aquí es reprodueix, m'ensenyarà com es veurà. D'acord? Aquesta és la transició, aturem la reproducció i ara doncs en posarem una altra aquí, que seria la de una diferent diapositiva des de l'esquerra. Molt bé, fixeu-vos, amb aquestes dues diapositives que he inserit una transició, doncs m'apareix aquest símbol, vol dir que aquí hi ha transició. La transició serà al començament d'aquesta, és a dir, si jo aquí he posat que hi hagi una tipus cub, vol dir que quan s'inicia aquesta diapositiva es farà aquesta presentació. Anem a veure-ho, em poso aquí a la primera. Vale. Com que vull passar d'aquesta que no té cap a l'altra, el que faré serà, quan faci clic, es reproduirà. Heu vist que hem vist aquest tipus de transició, aquí igualment. Passarem l'altra, i ara, com que a la següent ja no n'hi havia, doncs senzillament apareix i desapareix fins a arribar al final. D'acord? És a dir, ha passat aquí i aquí. Entre la diapositiva 1 i la diapositiva 2 es reprodueix la transició cub. Entre la 2 i la 3 s'ha reproduït la diapositiva des de l'esquerra, que s'ha mogut així des de l'esquerra. D'acord? Què més puc fer? Puc agafar una diapositiva i puc triar que sigui inversió. D'acord? Anem a veure com seria. Vale, aquest efecte així. Aturo la reproducció i aquí, per cert, no us ho he comentat, però aquí hi ha la velocitat que triga en fer aquest moviment. Això és molt lentíssim, és terriblement lent, d'acord? Però jo puc reproduir-ho, aquesta transició, més a poc, d'acord? Controlo la velocitat, d'acord? I per últim, si m'interessés, ho podria aplicar a totes les diapositives de presentació. Si faig això, doncs això s'aplica a totes, per tant, ara ja totes tenen posat aquesta transició. Fixeu-vos, inversió, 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 inversió. Això seria totes i per tant jo quan em posi aquí, doncs comença la presentació i totes fan el mateix. Com que l'he posat lent, doncs triga el que triga. D'acord? Doncs hem vist com podem jugar amb les transicions i com les podem inserir. Ja ho tenim.